Jo crec que n'hi ha una recompensa a vegades a alguns personatges o un càstig fins i tot a uns altres, perquè al final, com a narrador, tu pots fer el que vulguis en aquests personatges. Per exemple, a mi em fa especial gràcia el conte de l'inspector Redondo, que al final el mata una prostituta en uns carrers, en una carretera de Dénia i mig abandonada. No sé si diu Dénia, però s'entén que és aquella zona, la costa, els polígons, tot això que també m'agrada molt com a paisatge. Com a escriptor tinc el poder de fer el que vull que en els meus personatges me'l carregue, i a la dona esta que maltraten, també ella aconsegueix matar el seu marit, encara que és de manera involuntària, i va a la cova, es desfà d'ell gràcies a una Mare de Déu i acaba més tranquil·la de lo que ha començat. Que sí que n'hi ha contes que encara que retraten situacions tèrboles, sí que els donen una recompensa als personatges que s'ho mereixen i ixen un poc guanyant i beneficiant-se de lo que sí que seria la bona vida de veritat.